Barcelona respira carnaval des de primera hora del matí. I és que petits i grans ja han sortit al carrer disfressats de superherois, mims, mariners i fins i tot extraterrestres. De superrayo. De noche. De bruixa. El barri del Coll ha estat dels més matiners i ha celebrat una rua que ha recorregut diversos carrers. Com més carnestoltes i amb ells els agrada molt disfressar-se, doncs, bueno, mira, una activitat diferent. Anirem per tot el barri fins a arribar al parc de la Creueta i allà doncs, bueno, és ja que faci el que vulguin. Intentarem anar també ara a la Gran de Gràcia, però bueno, no sé, a Camp de Grassot i això. Les celebracions del Carnaval s'allarguen durant tot el dia i el punt final el posarà la Gran Rua de Barcelona, que recorrerà l'Avinguda del Paral·lel en una desfilada amb el segell del Molino. Sí.